sé si hi ha alguna interacció directa o no, perquè és ben xistós, però va ser així. Bona nit. Parlant de tractaments amb MDMA, he sabut que s'han fet estudis a Suïssa, als Estats Units, Israel. No sé quines conclusions tenen i quines repercussions a l'àmbit científic, perquè després del 2000 aquí ja no s'ha pogut fer res més, no? Per el tractament del TEP i tot això. No, sí, i aquí a més a Espanya, precisament el professor Carlos Bouso, psicòleg de Madrid, que el dia 1 de maig ve a viure a Barcelona, a sumar-se a aquest equip d'investigació de l'Hospital de Sant Pau, doncs ell va fer una investigació puntera al món sobre ús de MDMA en tractament de, se'n diu això, posttraumàtic de dones, sí, d'estrès posttraumàtic en dones violades, no? I què preguntaves pel resultat? O sigui, els resultats, almenys de l'estudi de Bouso, no s'han publicat, perquè va ser l'època final del PP i al final li van impedir acabar la investigació, que ara vol reprendre-la i de fet li financiarà, si Déu vol, una fundació nord-americana. Però què? Sí, els AMAPs, exacte. Però els resultats fins ara, encara que provisionals, però resultats que sí funcionava per això. I de fet, també és veritat que està havent-hi una certa permeabilitat avui dia, des de fa un parell d'anys només. Sembla que està obrint-se una altra vegada, aquí a Europa almenys, no als Estats Units, però sí aquí a Europa, el permís per investigar. I actualment a Suïssa hi ha un parell d'investigacions en marxa, una sobre LSD i una sobre MDMA. Aquí a Espanya donen permisos amb certa més facilitat ara que fa uns anys, per fer aquest estudi sobre ayahuasca. Potser també Bouso tornarà a donar permís, li renovaran per acabar la seva investigació amb MDMA. És a dir que és veritat que hi ha hagut un moviment, un cert moviment almenys, polític i popular, d'aquella màxima que durant 3 dècades veiem als diaris cada 3x4, de les drogues maten, les drogues maten, les drogues maten. Doncs és veritat que aquesta màxima s'està desviant, i ara qui mata sembla que són els àrabs i Al-Qaeda, i llavors ja l'interès per les drogues ha caigut. Amb la qual cosa, doncs, i aquí mateix a Catalunya, ja sabeu que fa un mes aproximadament que van legalitzar l'ús terapèutic finalment de la cannabis i es va oficialitzar. Llavors, hi ha una obertura, i jo us dic que per un costat a mi m'és esperançadora, per altre em fa malfiar, per exemple, que no hi hagin represàlies policials contra aquestes persones que anuncien per internet o en revistes inclús, que fan sessions d'ayahuasca. Clar, això fa una dècada impensable. Si ho hagués anunciat, probablement hagués acabat amb un policia a casa seva, i avui dia no. Llavors, també és cert, per exemple, que aquest nou sincretisme religiós del Santo Daime, després de molta lluita legal, han aconseguit un permís per importar i per prendre ayahuasca aquí, que es diuen Santo Daime, dintre d'un context, com us deia abans, molt contingut, molt tancat, dels membres de l'Església, però bueno, s'ha aconseguit, no? I són diverses les finestretes que en aquests últims 2 o 3 anys s'han anat obrint, el qual també és com un aire fresc i esperançador. Per altra banda, doncs, igual que s'ha obert per bé, com us deia abans, s'ha obert per perill, i cada vegada veig més gent irresponsable, però altament irresponsable, portant sessions inclús de teràpia, o diuen de teràpia quan no saben el que porten entre mans, o sessions de creixement humà, etc. Llavors, no sé, ja dic, en aquest moment, per un costat, les investigacions científiques tenen una certa facilitat que fa un quinquenni no tenien, per l'altra banda, doncs, hi ha aquest perill que jo el visc dia a dia, que si hi ha alguna entrebancada i algun accident greu d'algú i un periodista s'hi agafa, es pot acabar en sec, això. Bé, doncs, si n'hi ha cap més pregunta, fins l'any que ve, si Déu vol, i l'Aleix ens ho permet. Gràcies i bona nit a tots.